Llavors, avui tinc ganes de fer mates, això m'agrada aquí, aquesta és l'actitud. Llavors, l'últim dia vaig intentar explicar per què la funció derivada d'una funció, recordeu que això, d'acord? Això d'aquí significa derivada de f de x, d'acord? Primera derivada, d'acord? Per tant, l'últim dia vaig intentar explicar per què la funció derivada es calcula mitjançant un límit, d'acord? No explicaré un altre cop el perquè d'aquest límit, torneu a mirar el directe o mireu també, us he penjat uns apunts que expliquen això, d'acord? I estic en procés de penjar-vos uns altres apunts de derivades, d'acord? Llavors, això no cal que ho memoritzeu mai, perquè ja us dic que no ho necessitareu memoritzar, perquè en tot cas memoritzareu fórmules de derivades, però el que farem avui és calcular derivades per definició, és a dir, fent servir el límit. Farem dues. I després us ensenyaré una petita taula de derivades, d'acord? I veurem d'on surt tot això. Llavors, vaig canviar de color. Aquest volia, el blau. Llavors, hi ha un tipus d'exercici a mates que, si haguéssim estat a classe, us haguéssiu ofertat de fer una mica, que seria calcular la derivada de f de x igual, anem a fer dx quadrat menys 3, per definició. Què vol dir per definició? Ui, tinc l'ombra del telèfon. Bé, és igual. Què vol dir per definició? Vol dir fent servir el límit. D'acord? Llavors, farem servir el límit. I què farem en altres casos quan no digui per definició? Doncs fer servir les fórmules. D'acord? Les fórmules totes surten del límit. Llavors, bueno, doncs anem a fer aquest límit d'aquí. D'acord? Per fer aquest límit necessitem f de x més h i f de x, d'acord? F de x ja ho tenim aquí. F de x és doncs, la funció de la que estem parlant. Ara farem un procés mecànic i després explicaré en el gràfic geomètricament què vol dir el que estem fent. F de x és això d'aquí, d'acord? Què vol dir f de x més h? Doncs que on surti x, suma-li una h, d'acord? Per tant, al tanto, no em feu x al quadrat més h aquí, sinó que la x està al quadrat, veritat? Per tant, ara en comptes de x he d'escriure x més h. I la x estava al quadrat, veritat? Per tant, tot això al quadrat. D'acord? Menys 3. D'acord? Això es podrà desenvolupar, perquè és un producte notable. Prefereixo fer-ho aquí que no amb el límit tota l'estona, d'acord? Ho estic fent a part per després ficar-ho tot aquí dins. Per tant, vaig a desenvolupar aquest producte notable. Això és quadrat del primer, més dues vegades... Espera un moment, una persona. Vale. Això és quadrat del primer, més dues vegades el primer pel segon, més segon al quadrat. D'acord? Per tant, això d'aquí és x al quadrat, més 2 per x per h, d'acord? Més h al quadrat. Menys 3. D'acord? I ara que tinc això i això, d'acord? El que faré és, per calcular la derivada, faig servir aquest límit. Ho pots repetir, si us plau? Això d'aquí? O sigui, això del x més h? Vale. Llavors, perdoneu, que estic encara amb l'al·lèrgia. F d'x més h, el que fa referència és, sigui quina sigui la funció, d'acord? Doncs, on surti x, en comptes d'escriure x, escrius x més h, d'acord?
i tot l'altre queda igual. La nostra funció era aquesta. Tenim una x aquí. Per tant, en comptes d'escriure x, escrivim x més h. Però la x estava al quadrat. Per tant, x més h també ha d'estar al quadrat. D'acord? I aquí el que ens ha quedat és un a més b al quadrat. Per tant, això és a quadrat més dues vegades el primer pel segon, o el segon pel primer, això és indiferent, d'acord? Més el segon al quadrat. D'acord? Menys 3. Llavors, el que dic ara és, he de calcular la derivada. Per tant, per definició. Per tant, he de fer servir aquest límit. Per tant, escriuré límit quan h tendeix a 0. De què? Doncs, de f d'x més h, és a dir, de tot això d'aquí, ho escric aquí, x al quadrat més 2h x més h al quadrat menys 3 menys x al quadrat menys 3. Si us plau, vigileu amb els signes negatius davant d'alguna cosa, perquè teniu moltes errades de signe. Ho he vist en alguns exercicis dels que he anat corregint aquests dies. Disculpeu la lentitud per corregir. Igualment, el que m'importa sobretot és que estigui intentat. Llavors, aquí doncs es poden fer algunes simplificacions. Fixeu-vos, bueno, desenvoluparé això, arreglaré això d'aquí. Límit, quan h se'n va cap a 0. Això és x al quadrat més 2hx més h al quadrat menys 3, d'acord? Tot això no canvia. I aquí és menys x al quadrat més 3. Sobretot aquest més 3, que molts m'haguéssiu posat menys 3. I ara fixeu-vos que aquí podem fer algunes simplificacions molt clares. Estic sumant i restant x al quadrat, per tant, es cancela. Estic sumant i restant 3, d'acord? Espereu. Llavors, això. I ara fixeu-vos que el que ens ha quedat és simplement dos termes al numerador i un terme al denominador i tots ells tenen h. D'acord? Això té h, això té h i això té h. Per tant, amb tots es pot anar una h. Quan h tendeix a 0. Llavors, ara ja podem... Bueno, què ens ha quedat? Ens ha quedat 2x més h. Per tant, si substituïm... D'acord? Sí? Per tant, hem trobat la derivada d'aquesta funció mitjançant la definició. Vaja, estornudar. No puc ara. Joder. Bueno, en fi, això els que heu fet física ja ho sabíeu fer amb la fórmula. Segurament que si us hagués preguntat quina és la derivada d'això, m'haguéssiu dit 2x, perquè baixa el 2, bla, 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 i això la derivada és 0. D'acord? Per tant, 2x. Ho he fet matemàticament, d'acord? Això és el resultat, això d'aquí. Llavors, què vol dir això? Què vol dir això? Anem a intentar veure-ho. Si us plau, si no veieu bé la pantalla de la tablet, m'ho dieu, d'acord? Llavors, la funció que tenim és x al quadrat menys 3. Això és una paràbola. Vaig a pintar-la, d'acord? X al quadrat menys 3. 3 és aquí. Pum. D'acord? I em dibuixa una paràbola. D'acord? Llavors, hem vist que la derivada és 2x. Aquí, 2x. D'acord? Aquesta recta d'aquí. Llavors, què volia dir la derivada? La derivada ens parlava del comportament de la funció. D'acord? I la derivada ens diu el pendent de la recta tangent a la funció en un punt en concret. Anem a veure això. Llavors, vaig a dibuixar la recta tangent a un punt qualsevol
d'aquesta funció. D'acord? Vaig a pintar un punt a sobre d'aquesta funció. D'acord? I vaig a dibuixar la recta tangent que passa pel punt aquest A. D'acord? Que he dibuixat. Llavors, això ho puc fer aquí a tangentes. D'acord? Pico el punt, pico la corba i m'ha dibuixat aquesta recta. D'acord? Aquesta recta només toca la funció en aquest punt A. D'acord? Per això és tangent. Llavors, fixeu-vos que aquesta recta té un pendent, no sé si ho arribeu a llegir, de menys 4,63. Recordeu que el pendent, si la tenim escrita d'aquesta manera, és el que multiplica la x. D'acord? Llavors, quina relació té aquest menys 4,63 amb la funció de la derivada? D'acord? Fixeu-vos que aquest punt, la seva coordenada x és menys 2,32. D'acord? Llavors, si jo calculo el valor de la derivada en aquest punt, em donarà aquest menys 4,63. Anem a comprovar-ho. Com calculem això? Doncs escrivim f, on tinc f, aquí. F prima, la prima és l'apòstrof que hi ha dalt, que ara no el trobo. Aquí. F prima. I ara obrim un parèntesi. On collons està el parèntesi? Trobaré aquí. Vale. I he dit de menys 2,32. Per tant, menys 2,32. I fixeu-vos que em dona, bueno, això perquè hi ha decimals, menys 4,64. D'acord? Que és el valor del pendent de la recta tangent en aquest punt. D'acord? La derivada el que està fent és agrupar tots els valors de les rectes tangents per cada punt. D'acord? Si jo calculés, per exemple, fixeu-vos un punt que es veu molt clar. En 0, la derivada val 0. Això què vol dir? Això vol dir que en 0, la recta tangent a la funció verd tindrà pendent 0. I això es pot veure molt clarament. Vaig agafar això per poder bellugar el punt. Punt, agafat. Espero que entra algú. Vale. No em vol agafar el punt. Ara. No, no ho vol fer. Bueno, ho pintaré i ja està. Mireu, aquí, en el mínim d'aquesta funció, si jo li pinto la recta tangent, que lenta està esta tablet, la informàtica. La recta tangent que passa per aquest punt, això té pendent 0, no té inclinació. I com podeu veure, la derivada ens deia que en 0 val 0, per tant el pendent en 0 val 0. Recordeu que aquesta és la informació que ens dona la derivada. Ens parla del pendent. I saber el pendent ens serveix per saber si la funció creix o decreix. Fixeu-vos que la paràbola, des del menys infinit fins al 0, està decreixent. I del 0 fins al infinit està creixent. En tots els valors cap a la dreta, el pendent de la recta tangent serà positiu. I en tots els valors de l'esquerra, el pendent de la recta tangent serà negatiu. Les rectes són decreixents. I fixeu-vos que a l'esquerra del 0, la derivada és negativa, està per sota de l'eix d'abscisses. I a partir del 0, la derivada és positiva, està per sobre de l'eix d'abscisses. Per tant, estic movent el trípode. Quan la derivada és positiva, d'acord? Ens està dient que la funció està creixent. I quan la derivada és negativa, ens està dient que la funció està decreixent. D'acord? Això és bàsicament la informació que ens està donant la derivada. Llavors, anem a fer un altre exemple. D'acord? Hem calculat la derivada d'això, anem a calcular la derivada, doncs, d'una altra funció. Per tant, bueno, giro full. I anem a inventar-nos una altra. Calcula la derivada de... Anem a fer una que tingui arrel.
d'acord? Per definició. Un altre cop faré servir la definició de derivada, d'acord? No la copiaré, d'acord? Jo me la sé de memòria, però bueno, ara quan substitueixi el límit estaré substituint aquí. Però en primer lloc, doncs, bueno, anem a apuntar la informació. F de x és l'arrel de x més 7. I també necessito f de x més h. Per tant, bueno, arrel, en comptes d'x, he d'escriure x més h. Això no ho estava elevant al quadrat ni res, per tant ho deixo així. Per tant, més 7. Ja està. D'acord? I ara ja podem substituir el límit. Tenim el límit, o sigui, la derivada, serà igual al límit, quan h se'n va cap al 0, de què? Doncs de f d'x més h menys f d'x partit d'h. D'acord? Recordem que els límits són ja sumes i restes d'arrels, o en general els límits són ja arrels. Un bon mecanisme per solucionar aquests límits és multiplicar i dividir pel conjugat d'aquestes arrels. És a dir, això és una resta? Doncs per la suma. D'acord? Per tant, x més h més 7 més x més 7 i aquí x més h més 7 més x més 7. D'acord? Llavors, això de què ens servia? Doncs bàsicament per eliminar les arrels del numerador. Fixeu-vos que ara tinc la suma per la diferència, d'acord? La suma per la diferència és la diferència de quadrats, dit d'una altra manera. A més b per a menys b és a quadrat menys b quadrat. D'acord? Per tant, límit, quan h se'n va a 0, de... He dit a al quadrat menys b al quadrat. D'acord? Això és tot això per tot això. I ara el denominador que ens queda? Doncs ens queda tot això per h. Més. D'acord? I ara què farem? Doncs, bueno, aquesta arrel es cancela amb aquest exponent, el mateix passi aquí, d'acord? Ara, vigileu. Anem a veure què queda, anem a escriure. Quan h se'n va cap a 0, això és un h, Llavors, x més h més 7 menys x i també queda menys 7. Quan passa això és com si aquí quedés un parèntesi. Per tant, menys x i menys 7. Si us plau, molta atenció a aquest tipus de coses. D'acord? I ara el denominador, doncs, bueno, queda tot aquest carro horrible. Anem a apuntar-ho. X més h més 7, pum. X més 7, pum. Vale. Llavors, fixeu-vos que el numerador, i això passa en els exercicis d'aquest tipus de calcular derivades per definició, passa sempre. Podem fer simplificacions molt senzilletes. Estem sumant i restant x, estem sumant i restant 7. Per tant, pim, pam, pim, pam. Llavors, què ens ha quedat? Doncs ens ha quedat, ja estem, límit, quan h se'n va cap al 0. Què ha quedat el numerador? H. I el denominador, doncs h per les arrels aquestes. D'acord? Fixeu-vos que tot el numerador i tot el denominador s'estan multiplicant per h. Llavors ja podem substituir. Al numerador no em queda res. Per tant, no em fiqueu un 0, fiqueu un 1. D'acord?
I al denominador què ens ha quedat? Doncs es queda x més 0 més 7, fixeu-vos que això és x més 7, més x més 7. Per tant, què ha quedat? Ha quedat 1 partit x arrel d'x més 7, d'acord? Això d'aquí és arrel d'x més 7. Per tant, arrel d'x més 7 més arrel d'x més 7 són dues vegades l'arrel d'x més 7. D'acord? I això és la derivada. D'acord? Per tant, anem a veure tota aquesta informació que ens està donant la derivada, anem a veure-ho en el gràfic. D'acord? Us deixo, mentre esborro el que hi havia abans, us deixo això per si voleu fer captura o el que sigui. Anem a fer nuevo, no guardar. A veure, què té nuevo? No guardar. Ara. Vale. Llavors, anem a ficar la funció, d'acord? La funció he dit que és l'arrel d'x més 7, d'acord? Ara moc això perquè ho veieu, i que ens calculi la derivada directament. La derivada, doncs, simplement hem de fer, podem fer f prima, perquè veieu que no cal ni saber fer-ho, el GeoGebra ens ho pot fer. On estava aquí? F prima, i ara fiquem parèntesis x, parèntesis x, i bum. Això d'aquí, vale, és el mateix, d'acord? Aquest un mig del numerador, el 2 pot passar davant del 7, d'acord? Llavors, anem a canviar la visibilització de tot això. Llavors, la funció de color gris és la funció i la funció de color, no sé què és això, si granate, bueno, la que no és gris, és la derivada, d'acord? Llavors, en primer lloc, us he dit que la derivada ens parlava del pendent de la recta tangent, d'acord? I per tant ens parla de si la funció creix o decreix. Anem a veure la funció, només la funció. La funció, si us fixeu, sempre està creixent. Sempre. Aquesta funció fa i continua anant cap amunt, d'acord? Sempre va cap amunt. Per tant, totes les rectes tangents que té, d'acord? Totes són rectes tangents de pendent positiu. Quan més a la dreta seran quasi horitzontals, però no arribaran mai a ser horitzontals, però sempre seran pendents positius. Per tant, aquesta funció d'aquí, perdoneu que aquí teniu tot el brillo, aquesta funció d'aquí sempre creix. Això implica que la derivada sempre ha de ser positiva. I fixeu-vos que el gràfic ens ho ensenya això. Aquesta derivada, malgrat aquí estigui molt proper al 0, no sé si heu fet preguntes, sí. Vale. Doncs el que, Santi, m'està passant el mateix que l'altre dia, entenc els càlculs per trobar la derivada, però no entenc el concepte, o sigui, per què serveix? Doncs serveix per això, serveix per saber com es comporta aquesta funció d'aquí. Ara després ho faig amb números, d'acord, això que estic dient? Aquesta derivada d'aquí sempre és positiva, d'acord? Sempre està per sobre del 0. Això implica que aquesta funció, d'acord, sempre està creixent, d'acord? I això ho veiem gràficament. La funció sempre va pujant, d'acord? No hi ha cap punt on baixi, d'acord? I d'altra banda, el que ens diu és exactament quan val el pendent en cada punt. Per exemple, si jo vull saber el valor de la recta tangent, doncs anem a agafar un punt aquí, on hi ha l'eix, d'acord? Jo vull saber quan val el pendent de la recta tangent de la funció gris en aquest punt. Això ens ho diu la derivada. Si jo calculo quan val la derivada en 0, d'acord? La derivada en 0 val 0,19. Per tant, jo ara graficaré la recta tangent a la funció gris en el punt A i veureu que el pendent d'aquesta recta que sortirà pintada ara és 0,19. Perdoneu que aquí hi ha un brillo. D'acord? És 0,19. D'acord? Llavors, anem a dibuixar aquesta recta tangent que passa pel punt A.
tangente, el punto i la funció. Pum! Si us fixeu, com us deia, el brillo, d'acord? El pendent de la recta tangent és 0,19, que era el que ens està dient aquest punt B, la derivada. D'acord? La derivada ens parla això. Ens diu el pendent de la recta tangent en cada punt de la funció. D'acord? Fixeu-vos aquesta forma que fa la derivada. Anem a parlar d'aquesta forma de la derivada i anem a intentar entendre-la. Fixeu-vos que aquí la derivada és molt, molt plana. I fixeu-vos que això té sentit, perquè totes les rectes tangents, és a dir, és positiva però propera a 0. Llavors, això ens està dient que totes les rectes tangents que té la funció per aquí, doncs, tenen pendents positius, però quasi horitzontals, propers a 0. I en canvi, fixeu-vos que aquí la derivada és supergran. Això què ens està dient? Això ens està dient que les rectes tangents que hi ha per aquests punts tenen pendents molt grans. Un pendent infinit és una recta vertical. I fixeu-vos que aquí, en aquest punt, on comença la funció, si jo dibuixés la recta tangent, aquí no. Això, a veure si ara m'ho pinta. Doncs aquí, en aquest punt, d'acord, si jo dibuixo la recta tangent, és una recta perpendicular a l'eix d'abscisses. És una recta de pendent infinit, d'acord? I fixeu-vos que a prop d'aquest punt, les rectes tangents estaran molt inclinades, tindran molta pendent. Per això la derivada aquí és tan gran. Això és la informació, d'acord? Que ens dona la derivada. Llavors, tornarem a això, sobretot demà i divendres parlarem d'això. Llavors, si jo vull fer la derivada d'això, he de fer tot això? Doncs no té per què sempre, d'acord? No té per què ser així. Llavors, tenim una sèrie de fórmules. I aquí, per això sí que us volia compartir la pantalla. Això ho tenia... Vale, us comparteixo pantalla. Aquí, d'acord. Llavors, això ho tindreu penjat en breus, d'acord? Però d'aquest document, el que vull que veieu, això us ho explicaré demà, d'aquest document el que vull que veieu és això d'aquí, d'acord? Això és una taula de derivades. I amb això, aquí surt tot. I amb això, doncs podem calcular la derivada de qualsevol funció, d'acord? De qualsevol. I ara us ensenyaré. Llavors, vaig a dir, per exemple, això què vol dir? Això vol dir derivada d'una funció constant. Què vol dir constant? D'un número, d'acord? La derivada d'un número és 0, sempre. La derivada d'un polinomi, el que hem de fer, això és el que és de física, ja sabeu, baixa la n multiplicant i aquí queda n menys 1. No us preocupeu els que no us esteu perdent perquè això és superfàcil d'entendre, ara ho veieu. La derivada d'una arrel, doncs es diu que és tot això, d'acord? Per tant, vaig a copiar això, d'acord? D'això és molt més important, però això ja parlarem. Vaig a copiar això en un full, d'acord? I anem a calcular les dues derivades que acabem de calcular per definició, anem a calcular-les amb la fórmula, d'acord? Llavors, deja de compartir. Això es veu aquí? Sí. Llavors, aquí diu, això deia que si jo tinc una funció que és constant, la seva derivada és 0, d'acord? Si jo tinc una funció que és un polinomi, la seva derivada, d'acord? És
aquest exponent, que és un número, el baixem multiplicant. I a què multiplica? Doncs a la potència, però traient-li 1 a l'exponent. D'acord? I després teníem que si la funció que tenim és l'arrel de x, la seva derivada és això d'aquí. D'acord? Llavors, fixeu-vos que la primera que jo us havia dit era x al quadrat menys 3, crec. I si era més 3, no m'importa, D'acord? Llavors, en primer lloc, per ser una mica rigorós i per fer això bé, us vaig ensenyar una propietat, d'acord? Una propietat que, insisteixo, demà la tornaré a dir, però bàsicament és que si vosaltres teniu... si vosaltres voleu calcular la derivada d'una suma de funcions o d'una resta, d'acord? Com és aquí, això és una funció i això és una altra funció, d'acord? Per tant, si jo vull calcular la derivada de tot això, doncs la derivada de tot això, bàsicament, és la derivada de cada part. D'acord? És la derivada de la primera part, més o menys, depenent del signe que hi hagi aquí, la derivada de la segona part. D'acord? Per què us dic això? Doncs, bueno, perquè per fer la derivada d'això amb les fórmules, el que hem de tenir clar és que hem de fer la derivada d'això d'una banda i d'altra banda hem de fer la derivada d'això. D'acord? Per tant, la derivada d'x al quadrat doncs és x elevat a n. X elevat a n. Com fem això? Doncs baixem la n multiplicant, és a dir, baixem el 2. I què multipliquem? Doncs x elevat a n menys 1. X elevat a n menys 1. D'acord? Per tant, això és la derivada d'això. I la derivada de menys 3? Doncs, si voleu, posem el menys, d'acord? La derivada de 3? 3 és una constant. Per tant, la derivada d'una constant és 0. Per tant, tota aquesta derivada acaba sent 2 elevat a x. D'acord? I perdoneu, que aquí he comès una errada d'alumne total. Això no era igual, Això és la derivada. Igual d'igual res. La funció i la funció derivada no són iguals. Per tant, la derivada, d'acord, és 2x, que és exactament el que hem vist aquí, que la derivada d'això era 2x. Òbviament és més ràpid aplicar les fórmules, d'acord? Però és important saber que les fórmules venen d'aquí, d'acord? Les fórmules no se las dijo Dios a Moisés i las talló en les tables de la llei. I si no sabeu del que parlo, doncs estudieu la Bíblia. Llavors, això ja ho tenim. Anem a fer l'altre. Teníem que l'altre que hem fet era x més 7. Arrel d'x més 7. Per tant, la derivada d'això és 1 partit 2 arrel d'x més 7. És que, i no ens hem de complicar més, d'acord? De fet, mireu, vaig explicar això d'una manera... Això què hauríem de mirar al formulari, en realitat? Vaig a compartir la pantalla un moment, perquè ho veieu. Un segon. Aquí. Vale. En realitat, aquí, per fer aquesta que acabo de dir, no hem de fer servir aquesta part del formulari. En realitat, hem de fer servir aquest. D'acord? Per tant, ara copiaré el full això. D'acord? I ho explicaré. Llavors, en el full diu que la derivada de... Copiaré tal qual, l'arrel d'una funció, d'acord? És igual a
1 partit 2 per l'arrel de la funció per la derivada de la funció. I ara explico què vol dir cada cosa. D'acord? És a dir, jo tinc l'arrel d'una funció. Sí, jo tinc l'arrel d'una recta. D'acord? De fet, m'oblida això i ara ho tornem a apuntar. Tinc l'arrel d'una recta. D'acord? Per tant, com es calcula la derivada de tot això? La derivada de tot això es calcula fent 1 partit 2 per l'arrel que tenia. D'acord? Això és arrel de f de x, arrel de f de x. Per tant, això d'aquí. I aquí diu per la derivada de f de x. Però fixeu-vos que f de x és el que hi ha dins de l'arrel. Per tant, per la derivada del que hi ha dins de l'arrel. D'acord? Per tant, la derivada del que hi ha dins de l'arrel és la derivada de x més 7. D'acord? Oblideu l'arrel ara mateix. Per fer la derivada d'x més 7, jo he de fer la derivada d'x i he de fer la derivada de 7. D'acord? Anem a veure. La derivada de x, anem a apuntar-ho d'una altra manera, la derivada de x, com és? Doncs fixeu-vos que x és el mateix que apuntar x elevat a 1, oi? Per tant, si jo faig servir aquesta fórmula, què he de fer? Doncs x elevat a 1, la derivada és, baixem multiplicant a l'1, d'acord? X elevat a el que hi havia, és a dir, 1 menys 1. I això què és? Doncs 1 per x elevat a 0. X elevat a 0 és 1. Per tant, la derivada de x és 1. Per tant, la derivada d'x, aquí he de ficar la derivada d'x més 7, per tant, la derivada d'x és 1, més la derivada de 7, la derivada de 7 és una constant. D'acord? Per tant, tot això dona 1, per tant, tota aquesta derivada és simplement el mateix que havíem trobat fent el límit. D'acord? Com no podia ser d'una altra manera. Això que hem fet aquí i aquí, d'acord? Es diu regla de la cadena, d'acord? I dominar la regla de la cadena és dominar la derivació, d'acord? Les derivades, bàsicament, són dues coses. Conèixer les fórmules, d'acord? Que no cal memoritzar-les. I la segona, dominar la regla de la cadena. Òbviament també conèixer fórmules i propietats, d'acord? Però quan un domina la regla de la cadena, no hi ha derivada, per molt lletja que sigui la funció, no hi ha derivada que s'us resisti. És a dir, es pot calcular la funció, la derivada de qualsevol funció, de totes, qualsevol funció es pot calcular una derivada, d'acord? I us asseguro que no cal ser cap mena de cerebro. És a dir, simplement és aprendre's unes normes i aplicar-les de manera correcta. D'acord? Llavors, anem a calcular algunes derivades elementals. Aquí tinc full, sí. Llavors, us vaig apuntar les derivades més elementals. Hem dit que... Anem a fer-ho així. Això ho tindreu penjat, insisteixo, però bueno, no està de més comentar. La derivada d'una constant, ja hem vist que és 0, sigui quina sigui la constant. La derivada d'un polinomi, ja hem vist que és, doncs, això d'aquí. La derivada d'una arrel, ja hem vist que és això d'aquí. D'acord? Més derivades importants. La derivada d'una exponencial de base e, doncs és l'exponencial de base e. D'acord? És una derivada, doncs això, una mica especial. Si la base no és e, què passa? Doncs que si la base no és e, tenim la mateixa exponencial, però multiplicat pel logaritme neperià de la base. D'acord? De fet, aquesta surt d'aquí, també. El que passa és que el logaritme neperià de e és 1. D'acord? Després, la derivada del logaritme neperià de x. Doncs és fàcil, és 1 partit x
Aquesta, a segon, quan fem integrals, sortirà molt, d'acord? I si no és un logaritme neperià, si és un logaritme de base A, de x, doncs és 1 partit x pel logaritme neperià de la base d'aquest logaritme. D'acord? Recordeu que log i ln no té per què ser el mateix. D'acord? Aquestes, doncs això, sobretot importants, aquesta i aquestes, d'acord? Això i això no sortirà gaire. I després tenim les trigonomètriques, d'acord? Que em quedaré... O sigui, aquí passaré de les secants, cosecants i cotangents, però sí que anem a comentar tant el sinus, com el cosinus, com la tangent, com l'arc sinus, l'arc cosinus i l'arc tangent. D'acord? Totes aquestes sí. D'acord? Que són importants. Llavors, la derivada del sinus és el cosinus. D'acord? La derivada del cosinus no és el sinus. És el menys sinus. D'acord? La derivada de la tangent la podem expressar de moltíssimes maneres diferents. La que a mi m'agrada, i que a més la teniu així en el formulari que us penjaré, és aquesta. 1 partit cosinus al quadrat. Potser aquí us he de fer algunes divisions per... Bueno, de fet, aquí em faltarà lloc. Si aquí pica. Aquí em faltarà lloc. La derivada de l'arc sinus, l'apuntaré aquí. La derivada de l'arc sinus és 1 partit l'arrel d'1 menys x al quadrat. D'acord? La derivada de l'arc cosinus doncs és el mateix, però amb un menys 1 al numerador. D'acord? I la derivada d'això és doncs, 1 més x al quadrat. Aquesta un altre cop estarà molt present a segon. Aquestes dues, a segon de batxillerat, quan fem integrals, us donaran mals de cap. Molts. D'acord? Doncs això són les derivades elementals. D'acord? Elementals. Sense regla de la cadena. Per tant, no té gaire gràcia sense regla de la cadena. D'acord? Però, bueno, és important. O sigui, necessitem memoritzar-les? Doncs, si haguéssim estat a classe, ja us dic que pel meu examen tindríeu un formulari de derivades, d'acord? Per tant, no hauríeu d'haver memoritzat, però de cara a la selectivitat, d'acord? Que es deriva, per tant, les haureu de saber. A la SELECT no us posen formulari, per tant, bueno, igualment ja us dic que d'utilitzar-les, al final un se les acaba aprenent. Però, bueno, amb aquestes poden haver algunes errades. D'acord? Llavors, anem a parlar de les propietats de la derivada. Vaig a canviar de color perquè aquest no vol. Aquest crec que sí. Propietats de la derivada. D'acord? Llavors, la primera ja... Això també ho tindreu, en un document que us penjaré, però la primera ja us he dit, que quan hem de fer la derivada doncs, d'una suma o una resta de funcions, doncs podem fer la derivada de cada part. D'acord? Això és la derivada de la primera part, més o menys la derivada de la segona part. D'acord? Després, quan hem de fer la derivada d'una constant per una funció. Això, K, és un real, d'acord? Un nombre, no una funció. Això no té X. D'acord? Doncs la derivada d'això és K per la derivada. D'acord? No afecta. D'acord? Aquestes dues, bueno, molt bé. Ara venen les altres dues que és com, d'acord? Però amb paciència.
Ara imaginem no el cas de suma ni resta, sinó el cas d'una multiplicació. Imagineu que hem de derivar una funció multiplicada per una altra funció. Després faré un exemple d'això. Doncs això té la propietat és que, bueno, això com es fa és així. Calculem la derivada del primer factor i ho multipliquem pel segon factor sense derivar. Fixeu-vos que no ficaré a l'apòstrof, a la G. D'acord? I això li sumarem al primer factor sense derivar per la derivada del segon factor. D'acord? La derivada del producte és la derivada del primero por el segundo sin derivar más el primero sin derivar por la derivada del segundo. D'acord? Una fórmula que, també insisteixo, de tant d'utilitzar-la, s'us quedarà. D'acord? I per últim, què passa quan aquí tenim una divisió? Això no cal entendre-ho. Això cal saber aplicar-ho. D'acord? De memòria. I el mateix. Natzaret, en els meus exàmens jo no tinc problema de ficar això. D'acord? De cara a la selectivitat ho hauràs de memoritzar, però no ja ho tindràs memoritzat de tant fer-ho servir. D'acord? Perquè això es repeteix, es repeteix i es repeteix molt. D'acord? Llavors, la derivada d'un quocient, com és? Doncs és semblant a això, però més llarg. És a dir, és derivada del primer, o derivada del numerador, pel denominador sense derivar. Menys numerador sense derivar per derivada del denominador. I tot això dividit del denominador al quadrat. Ja anem a fer alguns exemples. D'acord? De tot això. Llavors, anem a fer exemples. Imagineu que tenim... Bueno, de la suma ja he fet abans, no és gaire interessant. D'això, doncs, bueno, podem fer. Per exemple, imagineu que tenim, jo què sé, 5 vegades el cosinus d'x. I jo vull derivar-ho. Doncs fixeu-vos que tinc una constant, d'acord? 5, multiplicat d'una funció. 5 per cosinus d'x. La derivada serà la constant, per tant, aquí he de ficar el 5, per, i això, mireu com apuntaré, per la derivada del cosinus d'x. Això vol dir la derivada del cosinus d'x, d'acord? I la derivada del cosinus d'x quina és? Doncs, del cosinus d'x, la seva derivada és menys sinus d'x. Per tant, d'acord? Per tant, menys 5 sinus d'x. Ok, aquesta no té gaire complicació, d'acord? És bàsicament, m'oblido d'això, derivo i torno a posar això. D'acord? Vale. Anem a fer això. D'acord? Per tant, i vaig ficant funcions noves. O sigui que no haguem fet servir encara. Doncs anem a fer, el logaritme neperià d'x per, jo què sé, alguna que no hagi fet servir per l'exponencial d'x. No, l'exponencial... Bueno, sí. Llavors, la seva derivada serà... Jo aquí tinc un producte de funcions. Per tant, he de fer tot això. Anem a apuntar això. Primer he de ficar la derivada del primer factor, és a dir, la derivada del logaritme neperià d'x. I això ho hauré de multiplicar pel segon factor sense derivar. És a dir, ho he de multiplicar per l'exponencial d'x. A tot això li he de sumar el primer factor sense derivar. Per tant, he de sumar logaritme neperià d'x multiplicat per la derivada del segon factor. Per tant, per la derivada de
l'exponencial. Anem al formulari. La derivada del logaritme de període x és 1 partit x per l'exponencial d'x. D'acord? Més logaritme de període x per... Aquí m'he deixat derivada, per la derivada de l'exponencial d'x. La derivada de l'exponencial d'x és l'exponencial d'x. Per tant, i això seria la derivada. Això es pot arreglar una mica, bàsicament traiem factor comú de l'exponencial d'x. D'acord? I això acaba quedant, doncs, 1 partit x més logaritme de període x. Però, en fi, això és la derivada. D'acord? Vale, ja hem fet servir aquesta propietat. Anem a fer servir la última. D'acord? Per tant, anem a fer... Mireu, de fet, farem una cosa. Anem a calcular. Imaginem que tenim la tangent d'x. Imaginem que no coneixem aquesta fórmula. Imaginem que el formulari que tenim, aquesta fórmula no és l'han donada. D'acord? La de la tangent. Tenim només això de formulari. I ens diuen que calculem la derivada de la tangent d'x. Com podem fer això? Doncs, bueno, nosaltres sabem que la tangent és el sinus entre el cosinus. D'acord? Això és una divisió de funcions. I d'aquestes dues sí que tenim quan valen les seves derivades. Per tant, què he de fer? He de fer, per fer la derivada, anem a apuntar... Per fer la derivada he de fer derivada del numerador per al denominador sense derivar. Per tant, derivada del numerador, derivada del sinus d'x, pel denominador sense derivar. D'acord? Menys numerador sense derivar per la derivada del denominador. Per tant, menys numerador sense derivar per la derivada del denominador. D'acord? I tot això dividit del denominador al quadrat. El denominador al quadrat. D'acord? Anem a calcular coses. La derivada del sinus. La derivada del sinus és el cosinus. Per tant, això d'aquí és cosinus. Per cosinus. D'acord? Menys sinus x. D'acord? I ara fixeu-vos que tinc derivada del cosinus. La derivada del cosinus és menys sinus. Per tant, això és menys sinus x. I això és cosinus al quadrat d'x. Cosinus al quadrat d'x. Per tant, fixeu-vos que cosinus per cosinus és cosinus al quadrat. D'acord? Menys i menys fa més. I sinus per sinus és sinus al quadrat. I si us fixeu al numerador, tenim el teorema de Pitàgores trigonomètric, d'acord? Cosinus al quadrat més sinus al quadrat és 1 partit cosinus al quadrat d'x. I això és la derivada de la tangent, com ja us havia dit, la tangent, la seva derivada és 1 partit cosinus al quadrat. D'acord? Doncs ho hem deduït fent servir la propietat del quocient d'això, de funcions, d'acord? De la derivada del quocient de funcions. Doncs això és derivar fent servir les fórmules. Aquestes derivades són molt senzilletes. Ja sé que això al principi podem dir, bueno, a veure, però creieu-me que, bueno, no és difícil, d'acord? Però demà el que farem és regla de la cadena a tope. Per tant, bueno,
Demà derivarem coses una mica més serioses. I res, per avui ja ho deixarem, d'acord? Demà ens veiem a la mateixa hora, d'acord? Per tant, see you tomorrow at this time, ok?